Bueno, has de pujar per unes altres. Saps? Amb la història Covid, doncs... allà darrere. Més cap allà, molt més cap allà. És després d'aquelles casetes blanques, no? Sí, i és abans. No, no, l'estan gelat. És encara més enllà? Sí, a l'estan gelat ja no hi ha cap edifici. Dos turistes, dos guiris. Quina olor fa queroseno que fa aquesta barbacoa. Ara en aquest estat d'estiu, sí. A casa. La vida, no? Una dona fina, i això es pot ajuntar amb un trac. Situar aquí hi ha una taula per fer de youtuber. Bueno, no veus.